El candidato socialista a la alcaldía de Valencia ha anunciado esta mañana que se pronunciará sobre la permuta que afecta al solar de jesuitas cuando tenga conocimiento detallado de la misma. Por el momento ha asegurado que lo importante es que se va a proteger el futuro del jardín botánico. Segurament, quan conega tots els detalls, me'n pronunciaré. En tot cas, dir-li que des del nostre punt de vista el que és important és que no es construïsca evidentment el solar de jesuïtes, que és el que demandava una part important de la població, de les reivindicacions ciutadanes, i sobre com s'ha fet la permuta analitzarem detingudament, perquè el que volem saber exactament és que si s'han defensat correctament els interessos generals de la ciutat, en aquest cas també. Si és així, magnífic, i si no, ho denunciarem, però en tot cas ens pareix important el fet de que el conjunt del botànic pugui tindre un futur de garantia, un futur de protecció, que jo crec que és una demanda ciutadana important des de fa anys. Joan Calabuig se ha pronunciado en estos términos tras la reunión que ha mantenido con la delegada del Gobierno, Ana Botella, con quien ha analizado el impulso económico que han supuesto las inversiones del Gobierno de España para Valencia. Hem repassat, per exemple, les més de 200 milions d'inversions del Plan E que ha hagut en la nostra ciutat i que han servit, entre altres moltes coses, per a fer 4 escoletes municipals, que feia 20 anys que a València no se'n feia cap. És un govern que ha recolzat clarament la nostra ciutat amb l'arribada de l'AVE, que jo crec que és un element absolutament essencial, la millora de les connexions aèries també en el que és la millora de l'aeroport de València, en temes d'inversions de futur també essencials, com és la inversió de més de 200 milions d'euros entre aquest any i el que ve en el port de València. Per tant, jo crec que inversions essencials que el que contribueixen sobretot és a dinamitzar l'activitat econòmica de València Ciutat, a la creació d'ocupació i a ficar la nostra ciutat en una posició clarament competitiva de cara al futur.